Per acabar, comptem amb la Cristina García, que és tècnica del programa d'atenció a víctimes de menors infractors del Servei de Mediació i Assessorament Tècnic del Departament de Justícia de la Generalitat de Catalunya. I actualment la seva zona de treball és el Baix Llobregat, el Baix Penedès i el Garraf. I així mateix la Cristina va participar l'any 2014 en l'elaboració del programa d'atenció a víctimes d'aquest servei, del qual ens en parlarà avui. Bé, em toca a mi ara. A veure, espera. Sí, val. Bé, jo soc Cristina García, com us han dit, del Servei de Mediació i Assessorament Tècnic de Menors de la Direcció General d'Execució Penal per la Comunitat i Justícia Juvenil d'aquí de... treballo a Barcelona i nosaltres intervenim, el nostre equip intervé a petició de la Fiscalia de Menors quan un jove de 14 a 18 anys és denunciat i llavors en aquell moment la Fiscalia decideix obrir un expedient a aquest menor. En aquests casos sempre se'ns demana un informe que pot ser o bé sobre el procés de mediació o reparació o bé un informe d'assessorament per poder preparar el judici posteriorment que versarà sobre la situació personal, familiar, social, escolar, etc. del noi, del menor. A cada un dels equips que conformen el nostre servei hi ha un tècnic que atén a les víctimes d'aquests menors. I nosaltres treballem en coordinació amb l'Oficina d'Atenció a les Víctimes de Delicte. Jo el que passaré a fer ara, en aquests moments, és presentar un cas pràctic que jo vaig atendre personalment dins d'aquest context que us he referit i en aquest cas pràctic jo crec que podem veure molt bé el procés judicial seguit a partir del relat de la víctima. O sigui, jo el que sí que us intentaré transmetre és la narrativa que fa la víctima del seu procés, que és, trobo molt interessant. Vam fer una entrevista amb ella, un cop finalitzada tota la intervenció i ja amb la sentència vigent, i comptem amb el seu permís per poder-vos traslladar les seves paraules. Bé, per situar una miqueta els fets, us comento que es tracta d'uns fets que la víctima viu com un abús sexual que es realitza durant el primer trimestre de l'any 2015 per part d'uns companys de classe i que Fiona, que és com es diu la víctima, manté en secret fins al segon trimestre de l'any 2016, en què finalment es procedeix a denunciar. No es denuncia l'abús sexual, sinó que el que es denuncia és el fet que aquest abús sexual que viu ella havia estat gravat amb un mòbil per un dels dos nanos, per un dels dos menors que estan implicats en aquest fet. La gravació va ser sense el consentiment de la Fiona i aquests menors, que es diuen Adrià i Víctor, utilitzen posteriorment per poder forçar a la menor a continuar mantenint relacions sexuals amb ella, ja que si no ho fa, faran públic a l'escola, tota l'escola, aquest vídeo. En aquell moment aquesta víctima tenia 15 anys i els infractors tenien 15 i 16 anys. Finalment, aquesta gravació es fa pública i Fiona pateix una situació molt dura a l'escola de descrèdit i d'insults constant per part de tots els seus companys. La denúncia es centra no en l'abús sexual, perquè no és l'abús sexual que es denuncia, sinó que es centra en la gravació i posterior difusió d'aquesta gravació. I llavors el fiscal la qualifica com descubrimiento de secretos, una qualificació provisional, primera, de descubrimiento de secretos i distribució de material pornográfico de menores. La narrativa que en fa ella és, era molt petita, 15 anys. Jo no sabia com dir no a la gent, una autoestima baixa. Tenia molta por que s'enfadessin amb mi si deia que no.
no tenia el valor per dir que no. Em van demanar mantenir una relació sexual. Després de mantenir-la, em vaig matxacar a mi mateixa per haver-ho fet. Em preguntava, per què em passa a mi? Per què no puc ser jo com les altres? Em vaig plantejar si a partir d'aquell moment la gent només m'estimaria per mantenir relacions sexuals, si només m'estimarien pel sexe. I això em preocupava. Jo aquests nois, l'Adrià i el Víctor, els tenia com molt idolatrats perquè eren uns nois que eren líders a l'escola, eren els nois més populars de l'escola, del centre, tothom els admirava i d'alguna manera doncs, aquesta situació que aquests nanos tenien a l'escola és el que a mi també em va portar a fer totes aquestes accions. El fet que m'haguessin prestat atenció em feia sentir important. Jo pensava, soc l'escollida, existeixo. Per això vaig fer tot el que ells em van demanar. Després, quan ells volien continuar mantenint relacions, jo anava buscant excuses per dir que no, perquè no m'atrevia a dir que no. I deia, he d'anar al metge, m'espera la meva mare, he d'anar a estudiar, però no van servir molt. Davant de tantes excuses, em continuaven amenaçant amb la difusió del vídeo. En un moment determinat em vaig assabentar que, quan la van gravar sense que ella ho sabés. I llavors, en un moment determinat, ella va demanar als nois que esborressin el vídeo. I aquí quedava tot, ni denúncia ni res. Esborreu i aquí oblidem tot el que ha passat. Li van dir que l'havien esborrat i ella s'ho va creure. Però no era cert. Llavors em preguntava, quan es va assabentar que no l'havien esborrat, es preguntava, què passarà si continuo dient que no a aquests nanos i posant excuses a el que em demanen? Què em faran? Jo no podia confiar en ningú de l'escola, perquè sabia que si deia alguna cosa, el fet s'escamparia per l'escola i aniria en contra meva. Tinc bon caràcter, però sóc molt feble. Atrec a la gent amb caràcter fort i alta autoestima. La meva autoestima fluctuava segons com em fes sentir la gent amb qui anava. Vaig rebre insults a l'escola com guarra, puta. A la classe d'anglès fèiem una obra de teatre. Aquests dos nois em van dir, tu no pots fer el paper perquè tu ets una guarra i no pots fer aquest paper que t'han encomanat. Jo li vaig dir a la professora llavors que em canviés d'obra de teatre i li vaig explicar el que havia passat. Era la primera vegada que aquesta noia explicava tot el que estava patint. Llavors el que va passar és que aquesta professora li va explicar la situació de la Fiona a una altra companya seva, a una altra professora, però li va explicar sense ella saber-ho. Vaig sentir en un primer moment que em recolzaven, però que ho feien, però després em vaig donar compte que ho feien des de l'escola només per si es podien treure de sobre l'Adrià, perquè l'Adrià era un nen problemàtic i era un nen que havia tingut molts problemes de conducta a l'escola. Em vaig decebre de que la profe li comentés a un altre profe sense demanar-me permís. A aquestes alçades ja havia passat un any i jo ja feia la meva vida. Llavors a l'escola les profes em van dir, ho has de denunciar, ho has de dir als teus pares. Si no ho fas tu, ho farà l'escola. Jo no sabia com afrontar la situació, no sabia com dir-ho als pares. A l'escola llavors van citar els meus pares i pensaven que anaven a una reunió ordinària. En aquesta entrevista estàvem els pares, jo, el director de l'escola, el tutor i el coordinador. Em vaig veure forçada a explicar als pares el que no sabia explicar. Vaig haver de dir tot el que havia passat. El director els va aconsellar que denunciessin. El pare em va dir, anem a denunciar. Jo no volia, perquè tenia por de fer-ho. I que els companys es posessin llavors en contra meva. No sabia tampoc què comportava una denúncia. Quan vaig anar als Mossos, tots els Mossos eren nois. Em vaig sentir molt incòmoda. La policia també em deia, si no denuncies tu, denunciarem nosaltres. S'ha de denunciar, s'ha de denunciar. No em deixaven prendre decisions.
Vaig estar des de les 8 del matí fins a la 1 del migdia a la comissaria, convencent-me perquè denunciés i donés noms dels nanos. Estava preocupada jo per aquests nanos, perquè no volia que els hi passés res dolent. Pensava, bueno, potser si denuncio només els hi posaran una multa i aquí s'acaba tot. En aquell moment ella diu que va trobar a faltar suport policial, però suport policial en el sentit de donar-li a ella més temps per poder pensar si posava o no posava la denúncia, si ho tirava endavant o no ho tirava endavant. Estava envoltada de policies i tots em preguntaven i jo parlava. Esperava que em preguntessin què volia jo, però no m'ho van dir. Sentia que en aquell moment, si tirava endavant la denúncia, em posaria tota l'escola en contra. Jo pensava, on t'has ficat, Fiona? Ells són els dits de l'escola. Després de posar la denúncia, quan els nanos ja coneixien la situació i que jo els havia denunciat, em vaig adonar que a ells tant se'ls donava que jo hagués fet la denúncia, perquè un cop ho havia fet em miraven de forma desafiant i amb el cap ben alt. Però quan comentava això amb els meus pares deien que quan ells es trobaven aquests nanos per l'escola, davant d'ells sí que baixaven el cap, que l'actitud era diferent. Jo el que esperava és que expulsessin aquests nois de l'escola, però vam continuar tots junts a la mateixa classe. Després vam posar un ordre de no comunicació i no se'n podien apropar. Em van canviar de classe l'any següent, però em van canviar de classe perquè tocava, a tothom canviaven de classe, no perquè tinguessin cap diferència cap a mi. Jo volia refer la meva vida, però no podia, perquè tenia aquest tema pendent de resoldre. Pensava contínuament, no t'oblidis del que t'ha passat, perquè ho has de recordar pel judici, no t'oblidis. I això em perseguia. Durant aquests 4 anys que ha durat tot el procés, he patit molta tensió, he patit sintomatologia física, mals de panxa, mals d'esquena, molt preocupada, ansietat, depressió. Vaig començar a anar a veure una psicòloga. Després d'haver mantingut la primera entrevista amb la tècnica de víctimes al jutjat, al meu servei. Anava un o dos cops per setmana a veure la psicòloga, segons necessitats. Jo el que sí que volia era saber la realitat del judici, volia saber què és el que em trobaria. Quan m'explicaven la teoria ho entenia tot perfectament, però a la pràctica no. Em continuava sentint culpable i malament. M'hagués agradat, després, no, comentant un cop acabat tot aquest procés, no, com ho veia ella i tal, ella el que comentava era que li hagués agradat tenir un seguiment després d'haver acabat el judici, amb la tècnica d'atenció a víctimes. Diu, vaig començar la denúncia sent menor i la finalitzo sent adulta. Tinc el sentiment de que la denúncia no ha servit de gaire. Ha estat un procés molt llarg i ho he reviscut constantment. Què esperaves de l'actuació de la justícia? Diu, esperava agilitat, rapidesa. Al final esperava més mesures i més contundents. Esperava que els expulsessin de l'escola. Era molt difícil conviure a l'escola amb els agressors. Encara que tinguessin l'ordre de no comunicació, me'ls trobava als lavabos, als passadissos, al pati. En molts moments em sentia malament perquè veia que ells no se sentien responsables del res del que havien fet. També esperava tenir molta informació de cara al judici, tot i que se'm va explicar, jo necessitava conèixer tot, necessitava conèixer totes les possibilitats i tot el que em podria trobar. El fet de venir a la ciutat de la justícia, de que m'ensenyessis la sala, de que m'acompanyessis, de que estiguessis amb mi, em va anar bé perquè això em va tranquil·litzar. La meva família en tot moment em volien sobreprotegir, però això no em va anar bé. Parlaven els advocats entre si, els advocats dels menors i el que tenia ella. Parlava el meu advocat amb els meus pares, però jo quedava al marge. Jo volia saber i fer seguiment de tota la meva situació. Esperaven, de l'escola, esperaven que jo marxés de l'escola, però jo no volia marxar, perquè només em quedava un any per acabar el batxillerat i jo era la víctima.
parlar amb alguna persona, també ho hagués anat bé, diu, parlar amb alguna persona que hagués passat per aquesta experiència judicial, alguna altra víctima que hagués passat per el mateix que tenia que passar ella. Tenir aquest seguiment després del judici perquè l'afectació, el fet, no s'acaba quan surt la sentència, perquè no estàs bé, sinó que tot això continua. He tingut més sessions jo amb la psicòloga que aquests nanos tindran per la sentència. Finalment, aquests nois van ser condemnats per un delicte contra la integritat moral a 10 mesos de tractament psicològic, ambulatori i responsabilitat civil de 6.000 euros, 6.500 euros. I llavors això és el que deia ella, que ja havia tingut més sessions amb la psicòloga que no les que tindrien aquests nanos durant aquests mesos. Bé, abans de passar a les conclusions, us voldria mostrar... Ai, se fue. No, ja està. Sí. No. Sí, sí. Vull, ja, aquí. Abans de passar a les conclusions, us voldria mostrar aquesta diapositiva que recull tots aquests fets en una línia temporal perquè creiem que d'aquesta manera es pot situar tot el procés i es pot situar també l'impacte del temps transcorregut, que es va gravar la relació sexual en el 2015 i fins juny del 2008 no va sortir la sentència, que va ser una sentència de conformitat perquè es van conformar els nanos finalment, i l'inici de la mesura als infractors es va iniciar al setembre del 2018, o sigui, fa molt poquet. Els temps a la justícia solen dilatar-se, però en aquest cas, per les circumstàncies exposades, s'han allargat encara més de l'habitual. Ens agradaria poder... Ai, bueno, no, és que aquesta no és l'última, però és igual, no, no, cap problema, cap problema. No és l'última versió. Ens agradaria poder assenyalar els aspectes que ens han semblat a nosaltres, al servei, a l'equip, més rellevants de tota aquesta narrativa que ha fet la Fiona i que pensem ens poden ajudar a millorar la nostra intervenció i aquesta atenció global que es pot oferir a les víctimes. Una de les primeres coses que ens criden l'atenció és que en aquest tipus de fet l'ús de les noves tecnologies. L'amenaça no posa només en risc la imatge social, sinó que suposa una pèrdua d'intimitat que, a més, es pot perllongar indefinidament en el temps, perquè no se sap què passarà amb aquestes imatges, si continuen, si no continuen i on estan. La Fiona ens explica que li produïa més angoixa la reacció dels companys i l'afectació que aquesta tindria en la seva pròpia autoestima que el fet en si d'haver mantingut relacions sexuals amb aquests nois. Pensem que l'adolescència és un període clau en la formació de la identitat i que una resposta més acollidora del grup de relació dels seus iguals pot millorar molt el pronòstic de recuperació de la menor. Si el grup fa costat a la víctima i rebutja clarament la violència, el risc disminueix i l'afectació s'aborda d'una manera més restaurativa. És preocupant veure com es continuen mantenint els rols de gènere diferenciats en els que, si un noi manté moltes relacions amb diferents persones, és considerat admirable i no es posa en qüestió ni ridiculitzat. Però, en canvi, la noia és qüestionada i definida en termes despectius. Necessitat de més treball de cara a la no discriminació. La Fiona també ens explica que li preocupava molt que els seus pares s'assabentessin d'aquests aspectes íntims i d'haver-los d'explicar davant d'ells la incomodava molt. També li incomodava molt el fet de pensar que havia de passar al judici i havia d'explicar al judici l'origen de tota aquesta gravació. I una de les coses que ella expressava i que no volia era que els pares entressin a la sala de judici i que ho poguessin escoltar. Això insistia molt. Llavors, en aquest punt, creiem que l'acompanyament del tècnic d'atenció a víctimes, que és el que es va fer i com es va actuar, pot oferir un suport adult i resguardar aquest espai de la víctima. No obstant, requereix un treball també amb els pares perquè tal que els pares puguin entendre aquesta decisió i que, bé, d'alguna manera
aquest fet no és una distància cap a ells, sinó que és una manera de cuidar-los amb ells i de cuidar a la mateixa víctima. Podem extreure també que la resposta dels diferents contexts en què es troba la víctima és molt significativa. Així, en aquest cas, per exemple, el suport de l'escola, la reacció de les professores o dels policies que tenen a la víctima quan es desvetlla per primer cop els fets o quan es presenta la denúncia ha estat clau i ha estat molt dura per ella. Es requeriria informació, assessorament a tots els professionals que puguin estar en contacte amb les víctimes per poder atendre-les adequadament des del primer segon. Una altra tendència que hem observat i que nosaltres mateixos podem cometre és la sobreprotecció de la víctima. Volem evitar-li malestar, podem córrer el risc de deixar-la al marge, quan per a la seva pròpia recuperació és aconsellable que puguin recuperar el control i la capacitat de decisió. Per últim, recollim la necessitat expressada per la Fiona de tenir un seguiment post-sentència que va fer i que nosaltres hem recollit i procurarem incloure-ho en el nostre programa d'atenció. Bé, ja està, fins aquí el cas. Moltes gràcies.